L'Institut El Calamot és un centre situat a Gavà. És un centre que escolaritza alumnes de l'ESO, de batxillerat i de cicles formatius de la família de manteniment industrial, d'informàtica i de gestió i de comerç. Són un centre que actualment té uns 950 alumnes i uns 85 professors. Originàriament el Calamot és un institut que era de formació professional. La visió que de la formació professional nosaltres tenim com a equip és una visió molt propera, és una visió que forma part d'una visió única del centre en el qual tots els ensenyaments formen part del mateix ensenyament i tots els alumnes tenen la mateixa sortida. Hem treballat contínuament en una visió del projecte educatiu que està molt centrada en que ha de ser al llarg de la vida la formació i en això inclou també la formació professional. La visió primordial de la formació professional que tenim és que sigui una referència de qualitat en el nostre entorn i per això sempre un dels punts clau que hem tingut com a centre ha estat fer tota mena d'aliances en el nostre entorn i en aquesta mena d'aliances també incloïen tot el sector professional i tot el sector industrial. La formació en centres de treball són pràctiques no laborals que realitza l'alumnat de formació professional en empreses, mitjançant un conveni de col·laboració i formen part del currículum dels cicles formatius. La durada aproximada és de 4 mesos. A l'FP Dual, l'empresa incorpora alumnes com a becaris o aprenents perquè es formin participant en activitats productives, d'acord a un pla prèviament acordat amb el centre docent. Aquestes activitats tenen un reconeixement acadèmic. L'alumne disposa d'un contracte laboral o bé d'una beca de formació retribuïda. La durada aproximada és d'1 any. Una de las ventajas que tiene la Dual es que tú cuando estás cursando te lo enseñan todo muy general y son cosas en específicas, mientras que cuando haces la Dual la empresa te enseña lo que ellos quieren que sepas, que es muy específico y así aprendes tanto tú como la empresa y la empresa está formada para lo que ellos quieren, que es realmente bueno para ellos. Ara, una de les diferències amb les pràctiques normals de tota la vida és, a part que són més hores i a nosaltres ja ens va bé, és que el fet, encara que soni una miqueta així, el fet que et paguin t'assegures que estaràs fent feina i a més que són més hores és feina de veritat perquè t'estan pagant bàsicament i això va molt bé, més hores i a més treballant-les bé, és molta experiència, està molt bé. Otra de las cosas buenas, aparte de todo lo que ya se ha dicho, es que además te puedes asegurar el puesto de trabajo. Si rindes con la empresa puede acabar contando contigo como un miembro más de la plantilla. Y eso es algo tan bueno para la empresa, que se enriquece con más trabajadores, como para ti mismo, que acabas trabajando sin haber siquiera puesto un currículum tú. Un punt a favor sobre la manera nostra d'estudiants és l'expectativa que a nosaltres ens crea anar a una empresa que faci FP Dual, perquè no és el mateix anar a una empresa, estar un temps i ja està, sinó l'FP Dual és una oportunitat molt gran, tant l'empresa que ens dona a nosaltres com nosaltres que tenim l'oportunitat d'estar directament a una empresa.